En Kaoru és amable. S'hi pot parlar. I en els moments difícils sempre està disposat a ajudar. Fins ara no ho havia pensat mai, però... I si per mi en Kaoru fos... I si jo n'estigués... Ones. Moltes gràcies. Vigila, que se't crema! Ai, quin desastre! Però pots saber què fas? A veure si t'hi fixes més! Ho sento! Aigua! Que bé, he tornat a néixer! Què? Com ha anat? Ja has venut tots els gelats? En només 20 minuts! Victòria! Caram, doncs que bé! Victòria! Què Victòria ni res. Amb el sol que queia a la platja gairebé em deshidrato. Em creia que em convertiria en una mòmia. Per començar, es pot saber per què haig de vendre gelats, jo? Que consti que no he vingut expressament a una platja per gent ordinària per fer aquesta mena de coses. Jo només he vingut per viure una aventura d'estiu apassionat amb en Kaoru. Ho has fet molt bé, Mayu. Apa, té el premi. Un premi? Quan te l'acabis farem la segona ronda. Què? I hem de tornar? Per què? Salut! Que bona! Caram, quina manera de veure! Ets una noia molt simpàtica i divertida. Tu també ets molt divertit, la veritat. Va, fem un altre brindis. D'acord! Kaoru, 2 ampolles de cervesa, soja verda i col picant. Escolta, em pensava que havies vingut a donar un cop de mà, també. Però si estic aquí amb aquest bon home menjant i bevent perquè pugin les vendes. Oi que sí? I tant! Mare meva. Que estàs bé? Ho sento molt. Abans jo també he ensopegat en aquest mateix lloc. Valdrà més que anem amb compte. Sí. Vinga, va, afanya't. Sí, ja vinc. Pobre Taeko. Ja veuràs. Ha arribat l'hora d'entrar en acció. Sí, d'això ja se n'ocuparà el Departament d'Administració. Entesos. No puc més, estic rebentada. No puc beure més. Hola, Kaoru. Hola, com anem? Escolta una cosa. Caram, ets molt joveneta, però ho fas molt bé. Sí, la veritat és que m'agrada molt cuinar. Te'n surts tan bé que et podries casar quan vulguis. Què? I ara? Quines coses que diu, àvia! Casar-me jo? Ei, Taeko! Vés a banyar-te, que ja me n'ocupo jo de tot. Què? No, ja em banyaré més tard. Va, tranquil·la, vés-hi, sisplau. Ja no queda gaire cosa més per fer. Però, si fas pudor de suar, en Kaoru no et voldrà. Què? Vaja, sento soroll. Em sembla que hi ha algú. Potser és la Tina. Endavant, Taeko! Conquista-la amb aquest cos espectacular que tens! Tina, ets tu. Que et fa res que entri a dutxar-me? Tina? Què hi fa aquí, la Taeko? Ostres, l'esquena! El meu pla perquè
triomf i l'amor ha sigut tot un èxit. A banyar-se, a banyar-se! Jo primera! Jo primera! Prou, para! Ostres, i ara què faig? Que bé que s'hi està. Vaja, sembla que hi ha algú més aquí dins. Miyabi, que ets tu? Aoi? És la Tina! Què fem? Si ens enxampa la Tina, hem de dissimular com sigui. Hola! Qui hi ha aquí dins? Ai, que em cremo! Ho sento, Tina. Què? Taeko? Vaja, no sabia que havies vingut a banyar-te. Estàs bé? Sí, jo estic bé, però no tens l'aigua massa calenta? No, m'encanta així. Doncs llavors, tu mateixa no passa res. Seré als bancs, d'acord? Sí. S'ho han passat. Sí. Kaoru. Jo intentaré distreure la Tina i mentrestant tu aprofiteu per sortir. Sí, entesos. Ressonen els trons, el diable crida. És l'hora d'acabar amb el mal a la terra. Quina cançó més vulgar. Del valor, som fills Ja n'hi ha d'aquesta prou! terra. Que no et pots estar callada mentre talles! D'això, Tina, mai ho escolteu. Què passa? Per què estàs tan seriosa? De fet, jo vull dir... Ànims, Taeko! Mireu! Un calamarsó de 20 metres de llarg! Però es pot saber què dic? Que burra que sóc! Així no aconseguiré cridar la seva atenció. On? De 20 metres de llarg? Que no picat! No el veig. Mira, Tina! Vols dir que no és allà d'allà? El què? On? Allà, dona, allà! Quina por, no el veig. Ui! Mira allà! Si és... Què ha sigut aquest soroll? Què ha sigut això? No, és això... Ho sento, de sobte m'han vingut ganes de xipollejar. Ei, què heu vist com s'ha mogut? Què? Quina bestiesa! Que estrany. Molt estrany. Però si no hi ha res estrany. S'ha acabat. Ei, noies! Que em puc banyar amb vosaltres? Esclar, evidentment que pots. I tant que sí. En uns banys a l'aire lliure, com més serem, més riurem. Ja ho saps.